Se sol dir que la gran majoria de descobriments científics tenen un component aleatori d'atzar molt important. Però això no significa, com molta gent es pensa, que aquests descobriments es realitzin simplement per casualitat. En el cas de la paleontologia, que és la ciència a la qual jo em dedico, és evident que, donat la gran importància de la feina de camp, i el registre fòssil és en gran manera capritxós, doncs hi ha un component aleatori important. M'agradaria il·lustrar això amb l'exemple del descobriment del Pyrolepithecus catalaunicus que es va produir el mes de desembre de l'any 2002 a Hostalets de Pierola. Pyrolepithecus catalaunicus és un gran antropomorf fòssil de fa uns 13 milions d'anys que, fins que no vam trobar aquestes restes, no es coneixia per a la ciència. El seu descobriment va ser durant una activitat de seguiment de màquines que consistia en què alguns altres paleontòlegs i jo seguíem l'activitat de la maquinària pesant que estava fent les excavacions d'ampliació de l'abocador i recuperàvem tots els fòssils que anaven sortint en aquesta zona tan rica. Quan hi havíem treballat unes 2 o 3 setmanes vam trobar un crani d'aquesta espècie que després va resultar estar associat a la resta de l'esquelet. El moment del descobriment va ser una cosa absolutament excepcional, d'una gran emoció, i fins i tot me'n recordo que en el moment que vam adonar-nos del que era, el meu cervell va trigar a processar que això podia ser veritat ben bé com 10, 15 o 20 segons. Vam trucar de seguida al Salvador Mollà, que era el director del projecte, i bé, doncs a partir d'aquí ja es va tractar de posar-nos mans a l'obra i tirar aquest descobriment cap endavant. De totes formes, és molt curiós perquè aquella nit, quan ho estàvem celebrant amb una cervesa al davant i comentant com havia succeït, me'n recordo que el Salvador ens deia «Però com us ho heu fet per trobar això si només porteu aquí 2 o 3 setmanes?» I la veritat és que no hi ha una resposta racional. En aquest sentit, el paper de l'atzar és innegable. De totes maneres, quan això us mira en la perspectiva d'un parell o 3 d'anys, un se n'adona que tot i que l'atzar hi va jugar un paper molt important, és evident, després de 3 anys de feina, hem recuperat més de 15.000 restes i cap és tan completa i tan excepcional com el crani i l'esquelet del Pyrolepithecus. Però a pesar d'això, un veu que veritablement, si no hi hagués hagut una feina al darrere, si el Salvador no hagués estat anys darrere que es fes un seguiment adequat d'aquestes obres, si un dels meus col·legues, el Jordi Galindo, no hagués fet un informe previ dient de la importància de fer aquest seguiment perquè podien sortir primats, si l'Isaac Casanovas, que és qui va trobar les primeres restes, no hagués fet bé la seva feina, etc, aquest descobriment mai no s'hauria produït. I amb això el que vull posar molt de relleu és que, tot i que l'atzar hi juga un paper, el paper més important el juga la feina ben feta, la feina tediosa moltes vegades, i que en realitat, tot i que hi ha paleontòlegs afortunats i uns altres que no ho són tant, en el fons la sort ens l'hem de buscar, i no hi ha sort si al darrere no hi ha una feina ben feta moltes vegades de molts anys.